Existeixen molts refranys sobre l'oliver, l'oliva i l'oli. En una primera batuda n'hem pogut comptabilitzar quasi 300 i en destaquem un, l'oliver entre els arbres el primer. La seva presència mil·lenària, 7.000 anys es diuen aviat, i importància en l'agricultura, societat i cultura d'arreu del món no fan més que demostrar que no es pot entendre el que som sense l'olivera i el seu fruit. Per ara som al segle XXI i l'oli d'oliva verge extra és un dels màxims exponents de les Terres de Lleida. Com tot en aquesta vida, ha d'evolucionar i millorar per encarar els reptes que es deriven d'un món global i que ens obliguen a lluitar per l'excel·lència productiva i comercial, però també al nostre entorn més proper, on el repte de la despoblació passa per la incorporació dels més joves a l'agricultura en condicions dignes. És per això que els ajuntaments de Torrebesses i la Granadella, amb col·laboració de la Diputació de Lleida, l'Associació Líder de Ponent, el Departament d'Agricultura de la Generalitat i el Servei d'Ocupació de Catalunya, han dut a terme el primer Fòrum Verge Extra Oli i Territori. El fòrum es proposa com un espai de debat per la creació d'un nou paradigma territorial, on la qualitat del producte més representatiu de les nostres contrades, l'oli d'oliva verge extra, esdevingui el motor de desenvolupament local. Durant 3 dies intensos, 5 experts han fet un recorregut per les comarques de l'Urgell, les Garrigues i Segrià Sec, amb l'objectiu de comprovar in situ les potencialitats d'aquestes terres. La iniciativa sorgeix de la col·laboració del sector públic i privat, fruit del treball conjunt de petits productors i ajuntaments, essent així una proposta que neix de la base per donar resposta a la problemàtica del territori i que ha aconseguit el suport de les administracions. Gràcies a aquest fòrum s'extrauran les conclusions definitives per poder executar un pla de treball que posi en valor la nostra història, patrimoni, cultura, pagesia i economia. Tota una riquesa que ha de ser l'eix motor per viure i treballar dignament. Tenim greus problemes de comercialització del producte i de despoblament, perquè al final va unit. En un territori que no s'hi guanyi la vida als veïns, és un territori que acabarà desert, això està clar. Augmentant la producció no arribarem mai a poder competir amb territoris com Andalusia, amb territoris com Marroc, amb territoris com Califòrnia o com altres països. Nosaltres creiem que tenim un territori premium i tenim un producte premium. Si nosaltres som capaços de constatar això i trobar això, podrem començar a revaloritzar el producte i, per tant, que la gent del poble es pugui guanyar d'una manera millor la vida. El primer dia de ruta va arrencar a Vallbona de les Monges, on vam descobrir les finques i molí de l'Olivera, una cooperativa que treballa per la integració social, incorporant persones amb dificultats que participen en tot el procés d'elaboració de l'oli i del vi. Un projecte que té molt interioritzat una de les bases d'aquest fòrum, que l'oli d'oliva verge extra expressi d'allà on ve, el seu origen, terra i gent que hi ha al darrere. Enmig d'uns paisatges característics de pedra seca, va quedar palesa la necessitat de vincular-ho a un producte de gran qualitat. Jo crec que aquí a Vallbona estem en el que s'anomena, diguem-ne, geogràficament la Vall del Corb, que és aquest paisatge que es crea sobretot per l'erosió, diguem-ne, en temps geològic de l'aigua i després per aquesta construcció humana dels marges i les terrasses de pedra seca que van configurant un paisatge humanitzat, un paisatge genuí i únic i un paisatge tremendament mediterrani. Aquest paisatge és el que sosté un cultiu històric com és l'olivera, no? Llavors, ser capaços d'arribar a elaborar olis d'alta qualitat, que no només elabores un oli, sinó que estàs elaborant, diguem-ne, posant en una ampolla un paisatge, una tradició cultural, una manera de fer, és una oportunitat única per aquest desenvolupament local que parlàvem. I aquest és una mica la proposta. La següent parada ens va portar a Belianes per conèixer la finca de Camins de Verdó, on produeixen l'Umami, un oli d'oliva verge extra ecològic nascut el 2010 de la mà de Josep Maria Escrivà i 2 socis més, que combinant la seva passió i esforç amb les tècniques ecològiques i la tecnologia més avançada han garantit tota la puresa d'un oli dens de perfil suau i equilibrat. En aquesta visita
van poder constatar que els tècnics no només venien a recollir informació, sinó que in situ van compartir els seus coneixements. Perquè sempre aprens coses, no? És a dir, quina incidència tindria més de 6 hores d'oliva sense molturar, com jugar amb les temperatures. Jo crec que es pot sortir amb conclusions clares, sobretot per elaborar els olis dits premium, no? O els coneguts com a primers verds, els olis que costa més de fer. Un oli que cada cop el consumidor coneix més, aquí a Lleida en particular s'està redescobrint, els nostres avis ja ho sabien, no? Quan diuen allò del primer raig, no volien dir oli del raig, volien dir el primer oli que es va fer, perquè sabien que era el més sabrós, el més picant, amargant, però a la vegada el més suau a l'estómac, el de més bon paladar. El recorregut també ens va dur al restaurant Cal Menut de Belianes, cuina tradicional de l'àvia, del territori, del xup-xup, un espai que neix de la restauració i modernització dels antics estables i que també té molt a veure amb la finalitat del fòrum, la vinculació gastronòmica del producte amb el territori. De fet, l'oli és un ingredient imprescindible en la nostra cuina tradicional i crec que també en la cuina més d'avantguarda, més moderna, ha de tenir un paper si volem que sigui una cuina d'aquí. Per tant, la necessitat de que hi hagi bons olis amb personalitat, que transmetin que són olis de Catalunya i concretament de cada zona oliverera de Catalunya, com són les Garrigues i l'Urgell i la zona on ens movem, és imprescindible, és molt necessari i a la vegada crec que és molt motivador pel sector gastronòmic avui en dia. La darrera parada d'aquest primer dia va ser a la finca Les Teixeres de Vinaixa, on produeixen l'oli d'oliva verge extra Oleum Flumen, és a dir, riu d'oli, un nom que prové de l'època romana i que fa referència a aquelles oliveres que bordejaven el riu Ebre. En la finca es nota la dedicació per fer d'una visita guiada una experiència completa que abraça tots els sentits, amb diversos emplaçaments i entorns que creïn una història al seu voltant. Tot plegat ha servit de nou per destacar que l'aprenentatge que sorgeix d'aquest fòrum és més que evident. El concepte paisatge, a partir de les seves, diguem-ne, aportacions o qüestionaments, això fan que tu també et plantegis el dir, ostres, és veritat, el concepte paisatge és molt més que el que jo havia pensat. Des d'un punt de vista tècnic igual, per tant, qualsevol comentari que han fet sobre, per exemple, un tema com a temperatura, no? Que jo hi he estat allò dies i dies durant aquesta campanya intentant veure què passava, només amb una sola reflexió he vist que realment allà era un punt important com per poder transformar i poder extreure un oli que realment podia ser molt millor. Només amb una sola visita i encara no hem acabat, doncs realment estic traient realment molt de profit, molt, francament. La segona jornada del recorregut va traslladar-nos al Segrià Sec i les Garrigues, arrencant a la Granadella amb la visita al seu museu d'oli, situat en la mateixa cooperativa del poble i tastant els diferents olis que s'hi produeixen, com el premiat Suo Tempore. Un lloc imprescindible per saber com funcionaven els processos de producció de l'oli a principis del segle XX. Tanmateix, també suposa un punt clau per vincular el nostre producte amb un sector com el turisme, amb grans potencialitats per atreure gent a conèixer el territori, tradicions i cultura. El fet de tindre un museu és per potenciar això d'aquí. El que passa que crec que, com que estem en una zona que a vegades el volum de visitants és baix, és bo que gent amb d'altres visions del turisme ens puguin facilitar i ens puguin animar a prendre noves iniciatives que permetin que el turisme sigui més present a la nostra comarca. La darrera finca que es va visitar en el viatge ens va portar a Sarroca de Lleida, on la Montse Martínez encapçala el molí d'oli Simbionatur, nascut el 2010 com una empresa familiar amb una producció basada en l'agricultura ecològica i biodinàmica, un concepte, la biodinàmica, que va demostrar als experts mitjançant una font que creava una forma de vòrtex. No deixa de ser la forma pròpia que té la vida. Les cadenes d'ADN tenen aquesta forma, els cargols, el moviment dels planetes. Per tant, és una forma de simbolitzar-ho i de traslladar-ho al fet aquest de com ho conreem.
A més, en la part oleoturística es va realitzar un tast de l'oli Pecatum 7 en una cabana de volta situada dins la finca, una original proposta que suposava un petit viatge tant en l'àmbit geogràfic com històric, tot degustant els diferents productes de Symbionature. Jo penso que territorialment és un lloc que té un potencial molt gran, però que evidentment continua sent una mica el gran desconegut, sobretot a Catalunya. El fet de ser contrades d'interior, de ponent, que potser la tirada a nivell turístic no és tan alta com respecte a altres llocs de muntanya i de platja, fan que quan realment algú a nivell turístic s'atreveix a traspassar aquesta frontera fictícia, descobreixi tot un món. Una de les claus d'aquest fòrum és les sinergies i l'intercanvi de visions i experiències que esdevenen del treball amb la terra. Per això, la següent parada va ser un dinar entre diferents productors amb els tècnics experts al Molí Bet d'en Canut, a Torrebesses, un espai emblemàtic i d'alt valor patrimonial on vam degustar un menú harmonitzat amb diferents olis arbequins del territori, tot compartint les inquietuds del sector. És un molí de Bet de Canut que data de mitjans del segle XIX i és un molí que l'hem trobat el 2015 de la mateixa manera que el van deixar a l'últim dia que van xafar olives. O sigui, està tot en el seu lloc, amb la seva ubicació original i per tant està en un estat de conservació molt interessant. Per tant, el que vam fer és acondicionar per poder fer visites, canviar-li la taulada que estava en mal estat i amb aquí vam acabar. Vull dir que hem intentat ficar en valor un patrimoni que tenim i a damunt és un patrimoni relacionat amb el nostre producte estrella que és l'oli, no? Recorregudes 3 comarques puntals en la producció d'oli, la jornada va tocar la seva fi i per acabar amb aquest viatge vam visitar alguns dels indrets de la ruta de la Pedra Seca a Torrebesses, marges, aljubs, abancalaments, passes, empremtes dels nostres avantpassats i un tresor patrimonial incalculable. Aquest és un paisatge que està format per molts patrimonis que interactuen, molts valors, uns elements molt diversos, que tots ells, no de forma aïllada, per més valor que pugui tenir cada element, aquí tenim exemples de pedra seca i de molts altres elements, i castells, i feixes, etc., però cada un té el seu valor per si sol, però l'important aquí és el valor en conjunt, aquest valor col·lectiu, aquest valor que en diferents jerarquies és un valor de xarxa, i per tant ens sembla molt potent associar aquests valors, aquest patrimoni, amb un producte, o aquest producte amb aquest patrimoni i amb les persones que el fan. El treball de camp i l'anàlisi realitzat durant 2 dies a l'Urgell, les Garrigues i Segrià Sec va tenir el seu final en la jornada d'avaluació en un acte dut a terme a la Granadella. Productors i el món públic i privat es van donar cita per compartir amb els tècnics experts les primeres impressions extretes d'aquest viatge. Evidentment, la diagnosi també ha posat en relleu algunes mancances a l'hora d'extreure el millor de l'oliva arbequina. A mi forma de ver esa tecnología no es una de las mejores para expresar todo el potencial de la coratina. Perdemos valores fenólicos durante el proceso de elaboración, especialmente por demasiada oxidación durante el proceso. Es fundamental valorizar los aromas de la arbequina y por eso digo que hay que innovar un poco y pensar también a procesos de filtración inmediata recién elaborado el aceite para evitar fermentaciones. Es importante que la innovación sea transversal, que no sea solo de los pequeños productores o de proyectos gourmet. Es importante que la innovación llegue también al mundo de las cooperativas, de los grandes molinos de la zona, porque se puede hacer mejor calidad de la producción de base, y esto para competir en el mundo con una arbequina que sea realmente expresión de la variedad y plenamente rescatando la centralidad de la arbequina en este territorio. Tanmateix, ha quedat palès que el nostre territori no és homogeni, la qual cosa suposa una virtut i un valor afegit
que ens aporta una identitat i agricultura úniques. El territori no és homogeni. Les diferents sensibilitats ens permeten conèixer des dels valors de la terra, des del punt de vista edafològic, agronòmic, productiu, però també quina cultura, és a dir, quines formes de vida i com això ha precipitat amb una manera de ser i que s'ha traduït amb les arquitectures, amb el patrimoni, etc. etc. És indubtable que Garrigues, que Segrià-Garriguenc o Segrià-Sec, etc., marquen dintre dels diferents mosaics dels paisatges de Catalunya un territori amb un perfil identitari ben marcat. No? La pedra seca, però per altra banda també tots aquests conreus que en el seu moment van aportar productes que després han estat tan o continuen sent tan importants per la nutrició, entenguis el vi, entenguis l'oli, el blat, el safrà, la tòfona, és a dir, estic barrejant, diguem-ne, conreus i productes de caràcter molt tradicional o fins i tot alguns molt innovadors, és indubtable que aporten un caràcter d'aquest territori. D'altra banda, el fòrum ha destacat també la importància de la col·laboració en diferents àmbits entre l'administració pública i el sector privat o els mateixos productors amb els consumidors, tots plegats amb els seus respectius deures i responsabilitats. És un camí aquest el de la cooperació fonamental per triomfar, i més en un país petit com el nostre, per una cosa que considerem fonamental: adquirir coneixements per provocar transformacions que facin que la gent, començant pel pagès, que es dediquen a aquesta activitat, tinguin una retribució major pel seu producte. Això vol dir vendre'l més bé de preu que el que estem acostumats. I els ciutadans haurien de ser conscients que aquest és un producte alimentari de gran qualitat. Aquest gran producte que no ens cansem d'afalagar a nivell de virtuts, tot i una producció limitada, tot i l'arribada de l'aigua com és el Segarra-Garrigues, que ens ha de permetre consolidar unes produccions i no ser sols víctimes d'un clima que a vegades no afavoreix aquesta producció, però sí tindré també amb recursos europeus, amb projectes FEDER i PECs, la possibilitat d'endinsar-nos en el món del coneixement, la innovació, perquè tot això se tradueixi en valor afegit cap al territori i cada vegada s'identifiqui més aquest territori amb qualitat i bondat a nivell de producte. El primer Fòrum Verge Extra Oli i Territori ha marcat les pautes i necessitats per crear un nou paradigma que impliqui administracions, empresaris, municipis i productors d'oli per fer del nostre territori rural un autèntic motor econòmic que sigui digne per viure-hi i treballar. Ha estat una experiència en aquest aspecte molt enriquidora. Vull dir que tota la gent que ha vingut aquí hi han passat pàgina, i estem no només dins el turisme, sinó només amb el tema de la qualitat ja ho tenim assolit, per tant ja ens ho creiem, això ja és una realitat. I parlar només del concepte de resiliència amb el ben entès de l'autoestima, o sigui, això d'aquí ja ho tenim superat. Nosaltres sabem ja que tenim un paisatge, hi ha moltíssima gent, molts privats i productors i cooperatives que han fet un pas endavant. Per tant, tot el que afectarà també amb oleoturisme, amb territori i amb tot el que comprengui amb una qualitat de l'oli, o bé parlem lògicament, doncs això ja no tindrà aturador. Per nosaltres és molt important que hagi tirat endavant aquest projecte, perquè és un projecte conjunt, és un projecte de territori, en què està junt la part privada, la part pública, i dins de la part pública diferents entitats. Això no sempre és fàcil, i per nosaltres aquest és el major èxit d'aquesta iniciativa, no? Conjuntament amb aquesta visió tan multidisciplinar del sector, des del tema del valorant el paisatge, valorant la qualitat, valorant el territori, la cuina, i per mi això és un signe inequívoc que estem avançant conjuntament i ho valoro molt positivament. És evident que les potencialitats del territori són innegables, que tenim un producte de qualitat, un patrimoni únic i un sector que vol créixer i consolidar-se a través de la millora continuada. Fixant-nos en l'empenta, optimisme i estima per la terra, estem convençuts que entre totes i tots aconseguirem l'impuls definitiu per situar-nos on ens mereixem.